Moltes gràcies, Paula. Jo crec que sí, que la Paula ens ha parlat ara del contingut, l'Arantxa ens ha parlat del context i ara ens parlarà Laura Ortí, que és subdirectora... Ah, perdona, Laura Sunyer. Veus, això dels cognoms avui va malament, eh? Laura Sunyer, que és subdirectora de Qualitat Democràtica de la Secretaria de Transparència i Govern Obert, oi? Que ens parlarà del canal de la consulta prèvia com a canal de participació i com a oportunitat de participació. Gràcies. Tens moltes gràcies, Dolors. Bé, abans que res, vull agrair també a la Paula, al seu equip, sobretot per la col·laboració que hem fet i també a l'Arantxa per la preparació d'aquesta jornada. Ha estat molt agradable i molt fructífer, crec. De fet, no afegiré grans noves idees. Jo crec que el que anirem repetint una mica el mateix mantra des de diferents perspectives, no? A mi em toca potser una perspectiva que és una mica menys tècnica, menys jurídica, no? Que és des de la perspectiva de la participació ciutadana, no? Analitzar aquest canal, aquesta consulta que està prevista legalment, com a canal de participació, perquè no oblidem que al cap i a la fi és això, es tracta d'incorporar la ciutadania per millorar les polítiques públiques i alhora fer més curta la distància que ens separa de la ciutadania, perquè moltes vegades mentre nosaltres estem pensant en tràmits i inventant-nos noves lleis i tot, doncs la vida passa, no?, al món i la ciutadania vol participar i nosaltres estem pensant en unes altres coses i aquests canals doncs, no acaben de ser, com deia l'Arantxa, no acaben de ser de doble entrada, no? Aleshores, jo el que us explicaré serà una mica l'avaluació d'aquestes consultes prèvies des de que les tramitem a través del portal Participa Gencat, els seus 6 primers mesos de tramitació, però no des d'una perspectiva formal, jurídica, que ens han presentat ni des de l'avaluació, sinó com a canal de participació. Val? Abans de començar, m'agradaria... No canvio la diapositiva, eh? La pregunta que obre la jornada, no? Vosaltres creieu que les consultes són un entrebanc per regular o una oportunitat per participar? No, bé, no cal que em contesteu. M'imagino la resposta, malauradament, no? Perquè tots treballem a l'administració, tenim vocació de servei públic, però tenim molta feina i aleshores, a vegades, el legislador, no, quan pensa en un tràmit nou, doncs potser no ha fet aquesta participació, no? I ha preguntat als tècnics, no? No ens ha preguntat com és l'elaboració d'un reglament, no? Doncs és molt complicada, no? I ara doncs, tenim un nou tràmit i a més a nosaltres des de Participació Ciutadana ens relacionen amb aquest nou tràmit i quan diuen anem a fer Participació Ciutadana, no, un altre tràmit, no? I una mica doncs, a l'objectiu d'aquest treball que estem fent amb la Paula i des de la Subdirecció de Qualitat Democràtica és justament doncs, canviar aquesta visió, no? Però perquè aquest canal de participació sigui, diguéssim, hi hagi, no? Dèiem, quan estudiàvem a EGB, perquè hi hagi missatge hi ha d'haver, no? Un receptor i un emissor, no? Han de passar coses, a les dues bandes del canal, no? A la part de la ciutadania han d'estar disposats, o sigui, quan anem, no? Quan truquem hi ha d'haver algú a l'altra banda, no? Si no, doncs no hi ha aquest feedback. I nosaltres, si els cridem, hem de parlar en el seu idioma. Perquè si no és molt difícil, no? Nosaltres podem tirar ponts, però si és sobre el no-res o si després no hi ha carreteres secundàries que ens puguin fer arribar, no?, al destinatari, és molt difícil que aquests canals siguin efectius. De fet, una dada és que en el 60% de les consultes que hem fet no hi ha hagut cap aportació ciutadana. I l'altra dada, que no tinc estadística però que sospito, és que la majoria de vosaltres, de moment, percep aquest tràmit com això, com un tràmit, val? Per tant, realment tenim un repte. Val? Llavors, una altra idea que jo voldria transmetre, important, més enllà de l'avaluació més estadística de com han anat aquestes consultes, és que estem davant d'un canvi de paradigma, eh? O sigui, no estem un mer tràmit, sinó que realment això és un canvi cultural que hem de fer des de les administracions i també des de la ciutadania. I que això no es pot abordar només normativament. Val? Nosaltres podem tenir un ordenament jurídic impecable, no? Ple de tràmits i de... La llei de transparència, l'article 133, i no aconseguir efectivament aquest canvi de paradigma d'interlocució amb la ciutadania. Per tant, això ho hem d'abordar des d'una altra perspectiva, no només des de la perspectiva normativa. Val? Això no vol dir que tenir unes normes adients
no sigui útil, al contrari. De fet, jo crec que el treball de la Paula va molt en aquest sentit, no? Dir, escolta, anem a fer normes que siguin útils, per això les hem de reflexionar, les hem d'avaluar, la seva oportunitat, hem de compartir amb la ciutadania. I l'altra reflexió que us que faig, i que crec que estareu molt d'acord, perquè jo també soc funcionària, és que per fer això necessitem recursos. Val? O sigui, no s'hi val preveure tràmits nous, participació ciutadana, tot això, si després això no es transforma en plantilles, capacitació, temps, pressupost, val? La participació no és gratis. Igual que quan muntem unes eleccions val uns diners, doncs si volem fer participació ciutadana de qualitat, haurem d'invertir uns diners. No n'hi haurà prou uns diners i una formació i unes jornades com aquestes, i espais de debat, i treballar des de les escoles, que és una de les línies que nosaltres fem, perquè la participació s'aprengui participant a les aules. O sigui, aquest canvi de paradigma és molt gran. I llavors, a vegades ens frustrem, no, els que ens dediquem a això, perquè, escolta, tu dius, tinc una norma que està molt bé i preveu això, però després la gent no participa. Què passa? Doncs passa això, segurament, val? Que el canvi de paradigma no el podem resoldre només des de la perspectiva normativa. Sense això, sense treure-li valor a una bona norma, eh? O sigui, una mica, una cosa no és incompatible amb l'altra, val? Bé, dit això, que crec que, no sé si compartiu, però em temo que sí, no? Perquè realment el feedback que nosaltres tenim dels departaments és de dir, sí, nosaltres ens encantaria fer participació, però és que fer un reglament costa 9 mesos, si a més hi afegim aquest, clar, o sigui, a vegades és, obro el tràmit i creu els dits perquè no hi hagi cap al·legació, no? O sigui, fixa't, si no plantegem bé la participació ciutadana, pot ser inclús contraproduent, no? Tant pels que els promotors de la participació com pels propis ciutadans que quan volen participar entren a una pàgina, no entenen res, perquè aquesta és l'altra, no? El que comentava la Paula. O sigui, ens costa molt com a funcionaris, no? Jo parlo atès que la resolució 24 no parla, no? O sigui, el meu equip ara tinc una companya, la Raquel, que és periodista i que al principi, no, quan li explicava el que feien, deia, no, és que no entenc res. Doncs la ciutadania és així, no són funcionaris, no són buròcrates, no? Aleshores, tenim aquí un repte important de canviar el xip, val? Bueno, jo tinc algunes idees que ara us suggeriré per abordar aquest problema, com per exemple passar les consultes a la vostra família, al vostre marit, als vostres fills, a veure si ho entenen. Però bé, seguim. Molt bé, doncs escolteu, els objectius d'aquestes propostes de millora, més enllà de que és molt ambiciós pensar que fent un canal participatiu perfecte superarem aquest canvi de paradigma, però bé, suposem que sí. Doncs hem de veure què hauríem de fer amb aquestes consultes, quines eines tenim avui en dia per superar alguns escolls que hem detectat. Val? El primer és per vosaltres. Val? El primer objectiu és canviar la vostra percepció de que la consulta prèvia és un tràmit més que us dificulta l'elaboració de normes, i comenceu a percebre-ho com una oportunitat, doncs, per obrir-nos una mica, que crec que ens fa falta com a administració, a la realitat, al món d'allà fora, no? A la ciutadania. Val? El segon objectiu d'aquestes propostes és, per l'altra banda, no? O sigui, millorar les possibilitats i les oportunitats de participació per part de la ciutadania, perquè insisteixo, a mi m'agradaria saber si algú de vosaltres ha participat en alguna consulta o en algun procés participatiu. Mira, aquí tenim l'Arantxa que sí. Doncs aquest és l'altre objectiu de les propostes que ara us faré. I l'última, que no és menys important i té a veure amb aquesta necessitat de dotar de recursos qualsevol política pública, és la, doncs, intentar optimitzar el que estem destinant a fer consultes prèvies, perquè això no ho hem medit, no hem fet una avaluació de costos econòmics, però en té, d'acord? Molt bé, doncs comencem. A l'esquema serà fàcil perquè anirem repetint una mica el que ja han explicat l'Arantxa i la Paula. Primer mirarem sobre què han de fer-se les consultes. Val? Llavors jo us proposo això, parlarem d'aquest canal perfecte, no? Com hauria de ser en un món ideal, sobre què fer participació, què ens diu la llei o sobre què estem fent les consultes prèvies i què hauríem de fer perquè la distància entre aquest ideal i aquesta realitat doncs vagi sent més curta. El sentit comú, sobre què hem de fer participació ciutadana? Dos premisses. Un, sobre polítiques en les que hi hagi una possibilitat real d'incidència de la ciutadania. Com deia la Paula, si fem participació quan ja està tot el peix venut, doncs no cal fer-la. Llavors el que hem de fer és sensibilització. No? Hem decidit això, ciutadania, i us ho expliquem. Però no fem participació, val? Perquè si no generem falses expectatives i frustració entre la ciutadania. I l'altre tema que també és important és
la temàtica que obrim a participació ha de ser rellevant per a la ciutadania. Val? Moltes vegades obrim processos, canals, instruments de participació i diem que la gent no ve. I després veus milions de persones manifestant-se. No? Dius que la gent no participa i després veus milions de persones a les xarxes participant. No? Doncs, en comptes de queixar-nos que la gent no participa, que també ho podem fer i llavors treballar les coses i això, anem a veure què és, quins canals, o sigui, sobre què estem obrint la participació. D'acord? I qüestionar-nos si realment els temes que obrim a participació ciutadana són del seu interès. Val? Amb la normativa que tenim actualment, bueno, ara hi ha alguns canvis que crec que són una oportunitat també, les consultes s'han obert sistemàticament, val? Independentment de la temàtica. Jo crec que en aquest sentit la regulació, les excepcions eren molt restrictives i amb el complicat que és fer normes, des dels departaments s'ha viscut com una por a que després s'impugnés per algun defecte formal. No? I aleshores, sistemàticament s'ha fet la consulta, no sigui que després us la impugnin per un tema formal. Jo crec que, com us poso en el segon punt de proposta de millora, la nova regulació haurà de ser més flexible en aquest sentit, val? I realment preveure els casos en què s'ha de fer la consulta quan realment tingui un impacte i una rellevància per la ciutadania i per l'administració. I després una altra cosa que també hem intentat, algunes propostes de millores ja estan pensades en el circuit, no? Però vull fer incidència doncs, perquè encara no ens n'hem sortit. Quan fem la consulta, ha de quedar clar quines són les qüestions que plantegem a la ciutadania, no? Acotar-les, preguntar exactament, una mica com els exemples que apuntava la Paula. No? Quin és el problema que pretenem solucionar? Quines són les idees que nosaltres tenim sobre com solucionar-lo? I això ha de ser clar, intel·ligible per la ciutadania. Val? Molt bé, doncs, sobre el què, més o menys, aquesta és la idea. Llavors, com han de fer-se les consultes? Aquí hi ha molts elements. Quan fem canals de participació ciutadana hi ha molts elements que hem de tenir en compte. El primer és l'impuls i el lideratge. Val? El fet que les unitats promotores veieu la consulta com una oportunitat real per fer millor la normativa és fonamental. Si vosaltres no ho percebeu així, ho percebeu com una càrrega de feina, ho feu a desgana, truqueu, escolta, que he de fer la consulta, no sé què. No? Llavors, això és fonamental. Val? Aquí també insisteixo, vol dir que llavors haver-hi un lideratge també polític i una dotació de recursos i de temps per fer-ho. A la majoria de casos doncs, no es percep així. Llavors, propostes de millora, una mica la feina que hem fet amb l'àrea de la Paula van en aquest sentit, no? Dir, escolta'm, anem a intentar facilitar als departaments la realització d'aquestes consultes, val? Explicar el circuit, oferir-vos formació per tramitar la consulta, formació també sobre el canvi de paradigma sobre participació ciutadana, perquè encabim aquest mecanisme en una política més àmplia de govern obert. Després també l'obertura d'aquest espai al portal Participa també va en aquest sentit, no? De facilitar-vos, de dir, escolta, no hagueu de tenir vosaltres al vostre web corporatiu un espai per això, sinó que podeu recórrer al portal Participa Gencat, també de cara a la ciutadania perquè tingui una sola via d'entrada als canals de participació. I després també, bueno, per el tema de la protecció de dades, en la mesura que el fitxer que generem és del portal, doncs ja el gestionem nosaltres. No? Bueno, són tot d'idees perquè pels departaments ho resulti més fàcil i ho representi una càrrega menys de feina. Val? Sobre la planificació tampoc vull insistir molt perquè ja l'Arantxa i la Paula ho han dit, no? Com qualsevol política pública, doncs la participació ciutadana ha d'estar planificada. A la mesura que estem interpel·lant a la ciutadania, la planificació encara és més rellevant. No és només una planificació interna nostra, sinó que la ciutadania ha de saber sobre què i quan es participarà per tenir temps de decidir. Vull dir, avui tenim una ciutadania molt activa, amb mil coses, amb conciliació, amb vida associativa. Si a més han de trobar temps per participar, què menys que almenys saber quan. Val? En la majoria de casos, bé, per això tenim aquesta figura del pla anual normatiu. En la majoria de consultes, la majoria de normes que s'han sotmès a consulta o de futures normes no estaven previstes al pla normatiu. D'altra banda, la formació que us fèiem era a demanda, amb la qual cosa no era molt eficient, sinó que ens deia, escolta, hem de fer una consulta? Doncs vinga, vine que t'ho explico. I llavors, clar, tant vosaltres com nosaltres ho hem percebut com una sobrecàrrega de feina, no? Perquè era, a més de la vostra feina ingent que ja teniu ordinària, doncs haver de fer també aquest tràmit. I les propostes de millora doncs, bueno, són òbvies. No? D'una banda, planificar les consultes pel que fa a la planificació interna. D'altra banda,
difondre aquesta planificació a la ciutadania perquè sàpiga, no, doncs, que sobre què es parlarà aquest any en termes de normativa al govern i veure si realment doncs, hi ha alguna que interessi, i en a un nivell molt més logístic i operatiu, doncs, si sabem quan es faran les normes, doncs, també podem planificar més, de forma més racional i eficient la formació que us oferim, i en comptes de fer la demanda, doncs, fer dues formacions a l'any. Pel que fa a la informació, jo crec que aquest és un dels altres grans temes de la participació ciutadana, no? Nosaltres a la fitxa aquesta que us proposem ja diem quina informació hi heu d'afegir, quines preguntes, no? Però clar, aquí jo crec que hem de fer un pas més, no? I el que us deia, contrastar la informació que sigui intel·ligible. O sigui, a lo millor no ho podem fer nosaltres com a funcionaris perquè ja tenim el xip buròcrata posat al cap, no? I hem de buscar doncs, els gabinets de comunicació, per exemple, implicar altres unitats que tenen una visió més de difusió, no? Buscar altres perfils que ens puguin donar un cop de mà per intentar plantejar la informació a la ciutadania d'una forma més intel·ligible. Jo ja us dic, inclús contrastar-la abans amb els vostres amics és molt útil, eh? Perquè tu potser ho veus claríssim i després ho passes i dius, ostres, no s'entén res. No? Bé, i en aquest sentit, doncs la proposta millora justament és aquesta. Val? Sobre el tema de la deliberació, aquí parlem molt de les consultes com a oportunitat de la ciutadania per fer aportacions individuals, no, al que a la política pública, no? Però llavors estem en la lògica molt aquesta de jo et proposo això, tu, no, bidireccional, no? Nosaltres des de participació sempre insistim molt en la rellevància de trobar espais en què el debat es produeixi també entre la ciutadania, val? Per què? Perquè aleshores moltes vegades el que passa és que els lobbies veuen que qui pensa diferent a ells no és només l'administració, sinó que també hi ha altres agents a la societat que tenen una visió diferent. Val? Aleshores, si hi ha consens, fantàstic, no? Però si no hi ha consens, doncs també es posa de manifest que el problema no és administració contra lobby, sinó que realment la societat és molt plural i l'administració no treballa només pels lobbies, també treballa per l'interès general, treballa bàsicament per l'interès general, amb la qual cosa nosaltres sempre recomanem trobar espais que evitin la lògica només bidireccional, justament per evitar aquesta lògica de lobby, val? Què passa? De la manera com estan... Bueno, i després també perquè es pugui donar aquesta deliberació i aquest debat de qualitat, doncs necessitem temps, no? La ciutadania necessita temps. Per exemple, hi ha eines i canals que són útils per difondre, per fer missatges virals, no? com el Twitter, per exemple, però per fer debats en profunditat, amb reflexió i de qualitat, doncs hem de trobar altres vies, no? I segurament el format actual que tenim de consulta al·legació doncs no permet aquesta deliberació. Llavors, en aquest sentit, nosaltres el que us oferim quan realment arribem a aquest punt en què realment veieu la consulta com una oportunitat per obrir la participació de la ciutadania, tenim altres mecanismes, no, que permeten la presencialitat, el debat, la deliberació, no, i són molt més enriquidors segurament que no el mer la carta als Reis, no? Jo vull això, jo vull això, val? En aquest sentit, jo també crec que la nova regulació que hem de fer per desplegar la normativa bàsica ens permetrà avançar cap aquí, no? Cap a trobar un marc jurídic molt més flexible i no homogeni per tots els tipus de participació, val? Perquè si bé és cert que hem de garantir uns mínims estàndards de qualitat, com comentava la Paula, també ho és que regular de forma homogènia una realitat diversa com és la societat civil, doncs no és eficient, val? Llavors, en aquest sentit, jo sempre insisteixo, quan fem regulació sobre participació, siguem garantistes, però no siguem rígids, val? O sigui, intentem garantir que l'administració hagi de donar un retorn, que hi hagi canals de participació de qualitat, que hi hagi informació de qualitat, però no diguem com, depèn de l'objectiu de la participació. No? Llavors, en aquest sentit, crec que la consulta, com estava plantejada fins ara, era molt rígida i, en canvi, la nova legislació doncs, hauria de permetre aquesta major flexibilització i no, que no només hagi de ser online. Vull dir, a vegades que pot ser que vagi bé online i a vegades que no. Val? Aleshores, trobar. I un altre tema que també ha comentat la Paula ja és el temps. No? És evident, no? Si
que tot està relacionat. Vull dir, evidentment, si vosaltres ho passeu com un tràmit, el voleu fer ràpid i llavors ho poseu 15 dies. No? En canvi, si comencem a veure la importància i com ens pot millorar les polítiques públiques la participació ciutadana, de forma natural ja anirem incrementant aquest temps sense que hagi de ser una cosa preceptiva el temps que ha d'estar obert a la consulta. Llavors, importantíssim també, qualsevol canal de participació ciutadana ha d'haver-hi un retorn a la ciutadania sobre les seves aportacions. Val? I no, un retorn no és, sí, hem escoltat tot el que he dit, moltes gràcies. No, això no és un retorn. Val? Un retorn és, de totes les aportacions que m'ha fet, hem incorporat aquestes. I aquestes no les hem incorporat per això, justificar. Val? Bé, aquí el 53% de les consultes que hem fet fins ara doncs no s'ha fet cap tipus de retorn a la ciutadania. Val? Això, com deia la Paula, no és prescriptiu. En canvi, sí que ho és que siguin online. No? Llavors, jo crec que hem de canviar el xip i dir no, el que és prescriptiu és que es faci un retorn a la ciutadania. Com fas la consulta? Pues dependrà. Estic anant molt ràpid, però bé. Sobre l'avaluació de les consultes prèvies... És una mica com la planificació, eh? O sigui, com qualsevol política pública, hem de ser capaços d'avaluar les consultes. Nosaltres hem fet ja aquest primer exercici, després dels 6 primers mesos de tramitació de les consultes prèvies, i ja tenim alguns resultats dels quals se'n deriven aquestes propostes de millora. Val? O sigui, de fet, aquest informe que teniu disponible a la intranet del nostre departament és un primer exercici d'avaluació de les consultes. Jo crec que això ho hem de seguir fent i, de fet, hem de seguir fent jornades com aquestes, inclús potser trobar un altre format que no sigui tan magistral de nosaltres explicant, sinó que vosaltres ens pugueu explicar quines són les vostres inquietuds, com heu viscut la tramitació. De fet, crec que seria molt interessant, de cara al desplegament legislatiu propi, doncs poder fer, no?, aquesta mena de consultes participatives per regular bé i perquè sigui una eina realment útil per vosaltres i per la ciutadania. Molt bé. Llavors hem vist sobre què fer, com i anem a veure qui ha de participar. Val? En això tampoc insistiré molt perquè ja hi ha hagut molta... Ja, han parlat molt l'Arantxa i sobretot la Paula. Nosaltres en un canal, diguéssim, ideal de participació, el que vetllem molt és perquè hi hagi diversitat, no?, de veus, no?, perquè no tothom té la mateixa oportunitat de participar. I els canals de participació tenen un element que és de millora de les polítiques públiques, però també hi ha un element democratitzant. És donar veu a agents i col·lectius que tradicionalment no n'han tingut. Val? Aleshores, en aquest sentit, hem de vetllar molt quan fem la difusió i quan pensem en els formats de participació. Per exemple, si fem només participació digital, hi ha tota una sèrie de gent que no té accés a aquests canals. Aleshores, això ho hem de tenir en compte. Si volem fer participació amb joves, segurament haurem d'adaptar el llenguatge i les formes de participar a la idiosincràsia juvenil. No podem reproduir formats adults amb gent jove. Si, per exemple, volem que participin persones nouvingudes, doncs potser haurem de pensar en quins idiomes fem la participació. Persones amb discapacitat. O sigui, tot això són elements que, quan dissenyem canals de participació, perquè siguin inclusius i siguin diversos, doncs hem de tenir en compte. Val? Bé, actualment, doncs, aquest model, aquest tràmit que tenim previst a través del portal, doncs no permet abarcar tota aquesta diversitat d'agents que potencialment podrien tenir alguna cosa a dir amb l'elaboració de normativa. Nosaltres insistim molt, no?, en les unitats que, si més no, facin difusió, que és el que una mica les propostes de millora que us fem, al màxim de difusió, perquè tot i que no sigui l'únic, ara mateix només les podem fer online, almenys sí que s'assabenti el màxim nombre de gent, no? L'altra cosa és que arribar, ja us ho dic abans per no frustrar-vos, arribar a la ciutadania, diguéssim, no associada, és molt difícil, val? I només pensant que perquè tu obres un espai a un web corporatiu la gent ja et vindrà participant massa, doncs no, això no funciona així, val? Hem de ser molt més proactius i anar nosaltres a buscar els participants. En aquest sentit, doncs, hi ha moltes maneres, no? Des de, doncs, això, doncs, si vols que la gent gran et participi, doncs a lo millor ves a un casal de gent gran i fes un taller allà, no? És com una mica anar tu a buscar els participants i no esperar que la gent així per art de màgia, doncs, et vingui als canals que tu has previst, val?
aquesta possibilitat de diversificar els espais de participació la tindrem a la mesura que tinguem una regulació pròpia, que jo crec que haurà d'anar molt en aquest sentit. Val? Bé, i per últim tenim el quan s'ha d'obrir un canal de participació. Aquí també ja no diré res de nou, eh? Òbviament, els canals de participació s'han d'obrir abans de la presa de decisió. Val? O sigui, si tu ja tens l'esborrany de reglament, l'has d'obrir perquè ara és preceptiu, no? Però l'òptim seria doncs, que ja no obrissis un canal de participació per no fer perdre el temps a la ciutadania, per no generar-li falses expectatives i encara fer més gran la distància que ens separa de la ciutadania. I que ens consti almenys un 33% de les consultes, almenys, perquè tampoc és una informació que tinguem documentada formalment, doncs s'han dut a terme quan ja estava l'esborrany redactat. Jo, en aquest sentit, no, crec que la solució no és renyar els departaments perquè ho fan així, perquè darrere d'això hi ha tot el que hem comentat, no? Que no hi ha temps, que no s'entén, que es percep com un tràmit més. Aleshores, jo crec que el que hem d'anar més que des de la via de... És obligatori fer-ho abans, és anar des del convenciment, des de la dotació de capacitacions, de recursos. Val? I bé, una altra reflexió sobre el tema del moment en què fem qualsevol canal de participació és que, òbviament, ha de ser abans de la presa de decisió. Però també vol dir una altra cosa, que després del canal de participació hem de prendre una decisió. Val? No s'hi val preguntar a la ciutadania i fer-la participar per participar, sinó que els canals de participació han d'estar relacionats amb el cicle de producció de polítiques públiques. En aquest sentit, bé, evident, no? La consulta prèvia s'ha de fer en el moment indicat a l'article 131, que és de les poques coses que s'han quedat, no? Després de la sentència, abans de l'elaboració del projecte o un projecte de llei o reglament. Val? Molt bé, doncs, per la meva part ja està. Jo una mica la idea que vull transmetre és aquesta, no? Que realment jo crec que com a instrument té les seves limitacions, les consultes prèvies. A més, crec que aquest canvi de paradigma no es pot abordar només a través de la prescripció normativa, però sí que crec que és una oportunitat, no? Perquè sectors que potser tradicionalment no han pensat o no han tingut l'oportunitat de confrontar-se davant d'un canal de participació, el vegin, el veieu, si és el cas d'algú de vosaltres, fem una reflexió col·lectiva, llavors en aquest sentit jo valoro positivament també el treball que hem fet amb l'àrea de millora de regulació. I insisteixo molt en que aquest canvi necessita recursos, necessita temps i necessita capacitació. En aquest sentit, nosaltres des de la Subdirecció General de Qualitat Democràtica tenim un pla formatiu, fem assessorament als departaments que vulguin obrir canals de participació i estem a la vostra disposició doncs, per qualsevol dubte o interès que pugueu tenir en obrir canals de participació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Ara obrim un torn de preguntes. Jo, de totes maneres, si m'ho permeteu, voldria fer un parell d'observacions, no me'n puc estar. Jo sé que aquest també és un tema que des del Gabinet Jurídic també hem tractat molt i també estem molt a sobre d'aquest tema. Hi ha d'entrada un marc en què jo crec que també s'ha de posar en context aquesta consulta prèvia i és el marc del funcionament, com dèiem, que ho dèiem molt bé, pràcticament les tres ponents, doncs és un canvi de cultura. Jo crec que sí que aquí és un canvi de cultura que a més tenim aquí a la Laura que està a la Secretaria de la Transparència, que és un canvi de cultura que afecta en un moment la consulta prèvia, en un moment embrionari de la presa de decisió i que aquí també s'emmarca en el tema de la regulació també dels grups d'interès i el fet de la transparència en la relació de l'administració amb aquests grups d'interès i que per tant jo crec que aquí hi hauria una filosofia que segurament seria bona d'implementar, que és que la consulta prèvia hauria de ser també una eina per la unitat directiva, quan es comença a reunir amb grups d'interès, que per cert han de ser reunions que constin a l'agenda i que constin també a la transparència, per tant agendes públiques,
Doncs, quan comencin a, de vegades doncs així es comença a gestar, no? Una idea d'una norma, no? Unes reunions amb uns grups d'interès que, bueno, són tals, que es consta, i llavors de vegades doncs hi ha un seguit ja de començar a treballar amb aquests grups d'interès, doncs potser abans de, o en el moment en què es comença a veure la possibilitat de plantejament d'una norma, doncs ja es pot començar a fer una consulta prèvia, en aquest moment, diguéssim, com alternativa o paral·lelament a possibles reunions amb grups d'interès, que evidentment són necessàries i es produeixen a totes les àrees temàtiques, ja per fer aflorar un tema doncs, que pot ser que ja estigui en la societat. No? Perquè pensem que la consulta, evidentment, va dirigida a la ciutadania i, com dèiem abans, per això està al web, perquè va dirigida a tothom, però és veritat que va molt focalitzada també als grups doncs, i els agents especialment afectats. Eh? Per tant, a partir d'aquí hi pot haver una llavor que de vegades doncs, es va gestant a través de reunions amb aquests grups i a lo millor no, ajudaria també l'administració doncs, treure-ho ja per una informació, per una consulta prèvia que li donaria molta més informació i el situaria molt més, doncs, emmarcaria aquestes reunions amb els grups d'interès, emmarcaria aquesta normativa des d'un moment ja preliminar i que a lo millor ajudaria aquesta decisió inicial, no? I no seria només allò de ja tinc tot pensat i ara faig una consulta prèvia. Això d'una banda. Després també m'ha semblat molt interessant tot el plantejament que feia la Laura dels canals de participació, perquè efectivament aquí es planteja el canal de participació amb una consulta prèvia, però evidentment tots aquests temes que ara estem tractant aquí, tots els que heu fet elaboració de normes, són uns temes que ja ens hi hem trobat quan hem tingut de fer audiències públiques i informació pública, de tota la vida. O sigui, el fet de no hi arribem, quins grups són, no arribem a tots, ho hem de fer informació pública doncs, perquè hi ha una pluralitat d'interessats que no només són aquests grups d'interès, tot això no es concerneix només a la consulta pública prèvia, perquè després, una vegada has pres aquesta primera decisió d'iniciar, una vegada ja tens aquest primer esborrany, tornes a tenir necessitat de participació, d'audiència als interessats, com dic, a nivell constitucional, i d'informació pública. I per tant, i aquí sí que hi ha obligació de reportar totes les aportacions doncs, que evidentment acceptes i no acceptes i per què, i es fa. O sigui, de fet, jo crec que aquests canals de participació bueno, no, és en aquest moment, però poden servir també per, no només en aquest moment de presa de decisió inicial, sinó que, com dic, després hi ha els altres, que són bàsicament també aquests dos, la informació pública i l'audiència, que són molt importants perquè ja està la norma elaborada, però que també, evidentment, tots sabem que aquí sí que es mouen moltes vegades moltes coses en fases d'audiència i informació pública i es prenen decisions absolutament motivades. Per tant, jo crec que és fantàstic que hi hagi tota aquesta reflexió també aquí perquè segurament també ens servirà per les altres fases. No? I res més, i dit això, perdoneu, obriria el torn de paraules. Sí? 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 Molt breument, eh? A veure, és una idea que evidentment ja aflora en totes les ponències i que ara també la directora s'hi referia, però que a mi m'agradaria insistir que aquest canvi de paradigma que representa la consulta pública prèvia realment ens ha de fer arribar fins i tot, i això em sembla que encara és el que no tenim tots massa clar, que la presa de decisió a la que contribueix la consulta pública prèvia no és el text de la norma que ja el tinc redactat, sinó la decisió prèvia de si finalment haig de regular o no. És a dir, que aquesta participació que donem als ciutadans ens ha d'ajudar a decidir si la regulació, l'elaboració d'una norma, és la solució idònia per a aquella problemàtica que volem afrontar i que estiguem oberts fins i tot a això. És a dir, perquè de tràmits participatius
tenim els històrics, com deia ara la directora, la informació pública, l'audiència, tenim la participació, que s'estableix també la llei de la transparència, però això sí que és determinant per millorar la qualitat d'aquella norma que ja hem decidit fer. Però la consulta pública prèvia hem d'estar prou oberts, i aquí aquest canvi cultural suposo que costarà, és el que més costarà, no? És entendre que aquesta participació ens ha d'ajudar a decidir si finalment hem de regular, que aquella opció que en les diapositives que ens ensenyava la Paula, que hi ha d'haver la comparativa amb l'opció de no regular, no només sigui un terme de comparació, sinó una veritable opció també a contemplar. Això d'una banda, i en segon terme, i també enllaçant amb el que deia la Laura al final dels canals, deia la Laura que sabia l'oportunitat que tenim ara de regular, també estaria bé establir, determinar quins són els aspectes rellevants sobre els quals s'ha de consultar. Jo penso que, evidentment, això és així, sempre hi haurà qüestions que no sigui necessari traslladar a la ciutadania perquè no són prou del seu interès, tot allò que és a dintre l'administració, això no necessàriament té per què preocupar-los o ser massa rellevants per la seva participació, però el fet de que es participi poc penso que no ha de ser necessàriament tingut en compte per restringir allò que s'ha de fer participar o que s'ha d'ensenyar a la gent. És a dir, jo tinc la sensació que és més aviat un problema de com ho difonem, quins canals i tot això que comentava ara la Laura de possibles altres opcions d'anar a buscar els participants, no? I de fer d'atractiu i de fer arribar a tothom el tràmit i no de dir, bueno, doncs, com que no en participen gaire, doncs potser haig d'ensenyar menys coses perquè no interessen prou, no? Perquè, com deia la Laura, pots trobar-te una consulta sobre una temàtica que no et participi ningú i després tenir manifestacions al carrer. Per tant, sí que interessa, però potser és que no hem arribat o no hem pogut, la gent no ha arribat a saber que podia participar d'aquesta manera. Res més. Gràcies. Sí, sobre el tema aquest de la... Estan, eh? Sí. Sobre el tema de la... Sí, sobre què fer participació i què no, jo el que em refereixo és que el que no faria mai és fer preceptiu un tràmit de forma indiscriminada. Val? L'altra cosa és que, encara que no estigui previst normativament, pots fer participació sempre. I llavors jo crec que des d'aquesta voluntat és des d'on hem de fer la participació. M'explico? No és tant el tema el que fa que jo digui si s'ha de fer. I el tema d'ensenyar-ho, ensenyar-ho s'ha d'ensenyar tot. L'altra cosa és com es busca la interlocució. Eh? O sigui, són temes diferents. Aleshores, jo el que insisteixo és en això. O sigui, jo no crec que, si no hi ha un canvi cultural, obligar les administracions a fer participació no és eficient. Llavors, crec que és molt més interessant obligar a fer participació de qualitat, fer participació garantista i el fet de fer-la o no, treballar-lo més des de l'òptica de la persuasió, del canvi cultural, perquè si no passa això, que es percep com un tràmit i realment, per molt que tu ho facis obligatori, no és eficient. M'explico? Llavors, no és tant el tema el que fa que jo consideri que s'hagi de fer o no participació, sinó la voluntat real per part de les administracions de fer-la. M'explico? M'agradaria fer un comentari. Bueno, d'una banda, jo crec que també s'hauria de contextualitzar per què tenim un tràmit preceptiu en tots els supòsits, que és un tràmit electrònic. Jo crec que això no s'explica si no... Se'm sent? No? Sí. Si no és per altra cosa, per la reducció de costos que en els últims temps ha suposat doncs, la irrupció de les tecnologies de la informació. Això en un altre moment hauria estat impensable que es preveiés un tràmit preceptiu. Vull dir, des del moment en què aquestes tecnologies ens faciliten poder accedir absolutament a tothom, tenim aquest tràmit. Llavors jo crec que és interessant fer aquesta reflexió perquè això a vegades és una cotilla, certament, perquè el que tens és un tràmit preceptiu. Ara ja no, ara tenim, bueno, perdó, tenim un tràmit per reglaments que és preceptiu, però ja no per la via electrònica. Per tant, tornem a estar més lliures de seleccionar les metodologies i les eines de la consulta, que és el que fa la Comissió Europea. Ara bé, vull dir,
això sempre ho hem tingut al nostre abast, és a dir, les tecnologies ens faciliten doncs, aquest accés universal, però la resta doncs, fa que la consulta sigui més efectiva. I, de fet, nosaltres sempre ens hem trobat que quan a vegades hem detectat que segurament la consulta electrònica no era la més adequada, doncs hem suggerit i, a més, hem dit que l'expertesa de la vostra unitat són els que els poden suggerir. Clar, ara ens plantejarem de treure que sigui... és a dir, deixarem de fer difusió via electrònica? Jo crec que no deixarem de fer-la, clar, evidentment. Simplement el que tindrem és més flexibilitat a l'hora de, no? A l'hora de poder enfocar aquesta consulta i arribar millor al destinatari. I un apunt pel que deia la Rosa Maria del Gabinet Jurídic sobre regular o no regular, evidentment que la consulta doncs hauria d'incidir, no? Amb aquesta decisió final. A ningú se li escapa que això és... M'estan boicotejant. És un tràmit del procediment, és una fase inicial, és una actuació preliminar del procediment d'elaboració de normes. A ningú se li escapa la idea de que quan fem o ens plantegem ja fer una consulta és perquè una de les opcions és la de... regular. Ara bé, això no vol dir que tinguem res decidit, no hauríem de tenir. Hauríem de tenir doncs, una bona feina feta d'avaluació, perquè jo insisteixo per la part que em toca, que si no tenim una bona anàlisi feta, doncs realment el plantejament que fem vull dir, és determinant. Disculpa, jo puntuant el que dius tu, però en relació amb el que diu la Rosa, crec que les dues coses, o sigui, són perfectament compatibles en el sentit del que ja fa la Unió Europea, no? De fer un full de ruta previ on efectivament s'analitzi si cal o no cal. Això, si es farà la consulta sobre si es regularà o no, i després tenim la possibilitat de fer una avaluació i fer una consulta sobre l'avaluació formulada, no? O sigui, que potser també hem de pensar en una solució així. Per seguir, només, i acabo, en aquest exemple que us he dit de l'avantprojecte de llei de serveis funeraris, vull dir, si us el voleu mirar, hi ha opcions de no regular. Vull dir, i està molt ben plantejat, perquè hi ha un gran diagnòstic de problema, hi ha diferents objectius que, a més, estan ordenats, i llavors les solucions que es plantegen estan orientades als diferents objectius. I s'explica com determinades solucions, per exemple, les de no regular, i anar doncs, cap a doncs, bueno, la difusió, a sensibilització en diferents àmbits, o opcions com són la de crear tanatoris públics, etc. Doncs, estan orientades a assolir uns objectius, però altres objectius no les podrà assolir. Vull dir, està tot perfectament delimitat. L'avaluació és un procés iteratiu, vas cap endavant i vas cap endarrere. Tu, com a administració, pots estar ja molt enfocat cap a una banda i gràcies, posem d'aquesta manera més utòpica, no? Gràcies a la participació o als diferents feedback que et donin els interlocutors, doncs canviar, regular i haver de refinar aquesta anàlisi i evidentment, al final, no regular o regular d'una altra manera. Per tant, també estic d'acord, certament. Sí, jo també volia aquí... A veure, aquí... O sigui, la consulta... en aquests moments estem, com dèiem abans, en plena sentència, per tant, estem aquí en ple debat de... també, o sigui, què és i cap on hem d'anar, no? El tema de penjar-la o no penjar-la, de mitjà electrònic o no, jo crec que... o sigui, la filosofia que jo crec que hauríem d'aplicar en el tema de la consulta prèvia i en general de la participació és no anar menys, és anar a més participació. O sigui, la idea és, és que no, la gent no acull, la gent no ve, la gent no participa, la gent no... Jo crec que la idea doncs potser és efectivament ser flexibles, però no sé com dir-ho, hem d'intentar que hem assolit ara uns nivells mínims de doncs, penjar un web on tothom ho pot veure, que això no és suficient, potser no, per tant caldrà ser més flexibles, però segurament tirar enrere tampoc no és una opció. I després en el tema de quan es pot fer, quan no es pot fer, si ara, per exemple, ara ens hem trobem que en els projectes de llei doncs evidentment no és una opció que la Generalitat pot escollir, però hem de tenir en compte que en realitat quan l'administració planteja una norma o planteja una regulació, ja sigui una disposició de caràcter general, un decret o un projecte de llei, una regulació substantiva,
En realitat, aquestes participacions s'emmarquen, com dèiem abans, en la seva formació de voluntat. Per tant, podríem dir que la formació de la voluntat d'un decret requereix una participació dels grups i de la ciutadania des d'un inici i, en canvi, la d'un projecte de llei no? Jo crec que no. O sigui, en realitat, la formació de la voluntat per normar, la formació de la voluntat per fer un producte on hi hagi les màximes garanties de que hi ha hagut les veus de tota la societat en tot moment, no ens permetria prendre opcions de dir, bueno, doncs, com que ara la sentència del Tribunal Constitucional ens diu que els projectes de llei nosaltres els regulem i la consulta prèvia no ho és, no, i com que no, la gent no diu res, doncs la traiem dels projectes de llei. Jo crec que aquesta no és una opció. Per tant, jo crec que la consulta es mantindrà, l'hem de mantenir, la consulta l'hem de mantenir i segurament l'hem de mantenir també en publicitat, en mitjà transparent d'informàtic, perquè és el que avui dia té un accés més a tothom, sense que això pot ser que algunes vegades, com deia molt bé la Laura, no sigui l'única eina que puguem fer servir, sinó una més. Ni la millor. Ni la millor, però segurament la mínima sí. Segurament la mínima sí, perquè si no, si diem no, doncs és que ho farem diferent, però llavors ens arrisquem a que no tothom hi pugui entrar en aquesta. Per tant, la que ens assegura que un ciutadà que, o un cercle de ciutadans que no se'ns ha acudit, doncs ho puguin veure penjat, diguéssim. És una mica com ens passa amb la informació pública respecte de l'audiència, no? Que diem, no, escolta, mira, passo a informació pública perquè audiència i si m'he deixat algú. No, escolta, això interessa a tota la ciutadania. Bueno, si no ho veuen, doncs que no ho vegin. Però jo ho penjo perquè si algú ho vol veure, que mai no em diguin que jo no ho he ensenyat a tota la ciutadania. Una mica aquesta la idea. Després, evidentment, podem reprendre, perquè ara sabeu que el que ens passa és que han caigut, per mort de la sentència del tribunal, han caigut alguna de les excepcions a fer consulta, perquè el tribunal diu, no, la consulta s'ha de fer, però i s'ha de fer amb caràcter general. Justament el que trec són les excepcions, per tant aquestes excepcions es poden repensar i es poden posar, però hem de tenir en compte que la idea hauria d'intentar ser garantista, hauria d'intentar ser d'anar a més, d'intentar que es participi i assumir, jo crec que amb certa línia, doncs, que hi haurà moments en què doncs no hi ha debat social o no hi ha... Pot ser que sigui després, llavors a lo millor es pot tornar, es pot fer una consulta per modificar, pot ser que les normes, ja sabeu, de vegades en determinat moment esclata algun tipus de fet que ens ensenya doncs, que no està ben fet o que té un problema, no? La realitat supera la ficció. Per tant, jo crec que tota la filosofia ha de ser fem-la més eficient, fem-la i fem-la doncs, el millor que sapiguem. Perdoneu, per aquí hi havia més preguntes. Aquí, allà. Hola, bon dia. Bueno, jo tinc dues preguntes molt concretes que suposo que més d'una persona que s'hagi trobat en un procediment normatiu, bueno, són dues de les moltes que es plantegen. La primera és com es plantegen les preguntes, que és el més difícil, crec. Preguntes obertes, preguntes tancades, bueno, sempre la resposta és depèn del cas. Però a la pràctica entenc que quan es formulen les preguntes es pot fer tant en resposta sí o no, respostes obertes, de l'1 al 10, no? Llavors sí que és cert que s'ha de fer en funció del cas, però bueno, m'agradaria saber una mica com veieu i què aconselleu. I lligat amb això, com s'ha de fer el retorn? És a dir, si tu estàs fent, entenc que hi ha casos en què la resposta serà pues, això t'agrada o no t'agrada, o que s'està fent alguna pregunta d'alguna cosa que simplement això no es cau doncs perquè la normativa no ho permet, però en altres casos tu, si has de fer un retorn, el retorn teu no pot ser dir sí o no perquè simplement estàs copsant si majoritàriament una cosa agrada o no agrada. No? Llavors, la pregunta seria, primer, el tema de les preguntes i després, com es fa el retorn a l'hora de contestar si tu has fet el tràmit o no com a administració de donar resposta a aquestes observacions. Aquesta és la primera pregunta. I la segona, a vegades passa que per canvis de colors o per motius X
entre que es fa la consulta prèvia i que acaba sortint un document més o menys amb cara i ulls, per passar, heu parlat de 9 mesos, doncs no sé, això realment és molta sort. En molts casos a vegades passa que passa, pot ser fins i tot un parell d'anys o el que sigui. Aleshores, concretament, en aquests casos, si es pot entendre que després de l'haver-hi la informació pública, l'audiència i tot, es pot repescar d'alguna manera l'opinió, o si considereu que, encara que estiguem parlant d'una consulta prèvia a tenir un text, si tenint en compte que s'ha passat tant de temps, caldria tornar a fer una altra consulta, o es pot entendre que es pot repescar, diguem, d'alguna manera, el canvi de sensibilitat que s'hagi pogut produir durant aquest any. Serien aquestes dues qüestions que, bueno, veig que em sembla que més d'una persona s'hi ha trobat. A veure, pel que fa a les preguntes, si són obertes o tancades, doncs, bueno, nosaltres, això segurament la gent de participació et podrà orientar més. La Comissió Europea té en les seves directrius té una eina específica sobre la consulta amplíssima amb diferents orientacions sobre precisament això que dius, i certament dependrà molt del tipus d'informació que tu vulguis, o sigui, el que deia abans dels objectius de la consulta, en funció del que li interessi a la unitat promotora obtenir d'informació, doncs les preguntes serà millor formular-les en un sentit o en un altre. Tancades o obertes, doncs segurament el resultat que podràs tenir és diferent, això per començar, no? Com s'ha de fer el retorn? Bueno, doncs ara per ara el que demanem és que es publiqui la valoració, la Laura farà l'apunt corresponent, però pel que fa a l'avaluació, doncs l'informe que es publica ara per ara a la portada de la Participa, doncs clar, està fent una valoració en una fase molt inicial, no?, d'aquests suggeriments o d'aquesta... Jo entenc que ja s'ha de poder formular una valoració, encara que l'administració en aquesta fase segurament no es voldrà mullar molt, perquè està precisament en aquesta fase de valoració, no?, de formació de la voluntat, però jo crec que s'ha de ser una mica, intentar ser una mica més específic del que moltes vegades es veu en els informes de retorn. Després el que deia és que en la memòria d'avaluació, segons en el que hagi incidit, doncs probablement també haurà de hi haver aquesta... S'haurà de reflectir les diferents visions dels sectors que han participat quan són molt contrastades. Sobretot és important que això d'alguna manera reflecteixi en la memòria d'avaluació. I pel que deies a la part més de tramitació, segurament l'Arantxa, igual per part del gabinet jurídic, bueno, jo crec que això forma part també de la voluntat de la unitat promotora i del que entengui. Segurament, si ha transcorregut molt de temps i hi ha hagut canvis que en aquest àmbit, en la matèria objecte doncs, de regulació o d'iniciativa, doncs, es considera convenient, per què no? Segurament seria bo poder copsar de nou l'opinió. Vull dir, aquí dependrà molt de la voluntat. Clar, des d'un punt de vista estrictament de la tramitació podries trobar elements per excepcionar-ho, no? Està clar, però probablement pro participació, doncs, la resposta seria que sí, que fer-la, no? Val, jo sí, tinc també algun comentari. Sobre el tema de les preguntes, jo el que us recomanaria és que en la mesura que no aspirem a tenir respostes estadísticament significatives, quan més obertes siguin, millor. Perquè clar, si tu pots fer una enquesta, sí que està bé fer respostes tancades, però no és l'objectiu. Llavors jo crec que en aquest sentit és més interessant deixar-ho obert perquè la ciutadania no estigui encursetada i perquè a més si ho tanques, tampoc tindràs un resultat significativament a nivell estadístic. Val? Sobre el tema del retorn, jo el que us suggeriria és que eviteu... també voldria fer un apunt abans, de distingir entre el que són els espais de participació ciutadana dels que són els tràmits d'audiència, val? Perquè són a nivell de conceptes diferents. O sigui, una cosa és quan tu estàs debatint sobre visions col·lectives, interessos col·lectius, que són els espais, diguéssim, de participació, del que són els tràmits d'audiència i informació pública en què hi ha interessos legítims i drets subjectius afectats i tu vas més com a interessat, amb excepció de les entitats declarades d'interès públic. Llavors crec que això també és diferent perquè també el tractament que els donem a les aportacions són diferents. Jo crec que en un àmbit més de participació, de construcció col·lectiva, de propostes, de deliberació, no cal fer respostes individualitzades, no cal fer el retorn individualitzat, sinó que el que cal és recollir les aportacions, els consensos, i llavors explicar quines s'han pogut incloure i quines no. Val?
I aleshores, en aquest sentit, quan més pugueu explicar sobre la justificació de per què no s'han incorporat o per què no, doncs millor, això dependrà també. I després el tema de que quan caduca la consulta, m'ha agradat aquesta perquè no me l'havia plantejat mai. Jo estic d'acord amb la Paula, o sigui, jo crec que heu de fer una valoració d'oportunitat, o sigui, si considereu que hi ha hagut canvis rellevants socialment que justifiquin que s'hagi de tornar a fer, doncs la torneu a fer, i si no, doncs no. I ha només un apunt, perquè el tema aquest de l'obligatorietat de fer-la i de fer-la online és com molt recurrent, no? Sembla que si dius que no és obligatori sigui menys participatiu, o si no és online. Jo crec que aquest no és el debat, o sigui, crec que nosaltres ens podem quedar tranquils com a administració pensant que si és obligatori i és online ja arribem a tothom, però no és així. Aleshores crec que el debat és un altre, el debat és com fem, com arribem de veritat a la ciutadania, i si a més ho vols posar online, fantàstic, però no quedar-nos amb la cosa que, no, com que ja ho hem fet online, doncs ja hem arribat. I el tema de l'obligatorietat exactament el mateix, o sigui, no, pensar que com a administració per fer-ho preceptiu els departaments ja sistemàticament faran bé la participació, llavors jo no vull entrar tant en si ha de ser obligatòria i s'ha de ser online, sinó preguntar-nos si efectivament això garanteix una participació de qualitat. Una mica aquesta era la idea. Sí, jo en el tema aquest final que comentàveu, si s'ha de fer o no s'ha de fer quan ha passat un temps, ja sabeu que en principi hi ha el tema de conservació de procediment i per tant, serviria la consulta. El que passa és que sí que és veritat que, com deien elles, es pot tornar a fer, però llavors realment si es torna a fer la consulta prèvia és perquè s'està intentant tornar a obrir el meló de si es fa o no aquella iniciativa. O sigui, hem de tenir molt en compte de que no és el mateix, perquè algunes vegades simplement el que hi ha hagut durant aquest temps és canvi en algun text, de vegades hi ha canvis en el text i llavors sí que es torna a fer una informació pública, per exemple, perquè realment doncs, hi ha hagut un canvi, però dintre del que és la normació. Si estem fent una consulta pública vol dir que ens estem plantejant no fer-la, aquella norma. Ens estem plantejant, o sigui, ens estem plantejant una altra vegada no fer-la, perquè fer-la ja la tenim allà, ja la tenim escrita i ja la tirem endavant. Llavors si dieu no, és que jo vull consultar perquè no la vull, perquè no estic segura que s'hagi de fer això. No, perquè llavors si tens un text i l'únic que has fet és que has canviat el text, llavors fes una informació pública i debatim el text. D'acord? O una audiència i llavors es debat el text. Si realment debats la consulta és que... Perquè a veure, la informació pública és perquè tothom conegui un text i pugui fer aportacions sobre aquell text. Evidentment, també podran dir que no volen la norma, però no, l'administració no s'està plantejant no fer-la aquella norma. Si tu planteges, dius, no, és que aquesta norma, saps què passa? Que no es vol fer. Es fa dues coses, o es passa d'ella i no es porta enlloc, no es tramita més, o es fa una consulta pública per refermar si allò tira endavant o no. D'acord? Però sobre la base aquesta, diguéssim. Dolors, perdona, si em permets, jo només un apunt complementari respecte a això. Jo crec que si ha passat molt de temps, és possible que, per exemple, o bé hagi canviat el diagnòstic del problema, que seria una possibilitat, o bé que qui hi hagi nou al govern doncs tingui altres objectius. Sí, sí, sí. És a dir, que tingui altres visió de política pública i si canvien els objectius probablement canviarà les solucions, els plantejaments. Sí, sí, no? Sí, és a dir, sí, sí, tots són certs. Des d'aquest punt de vista sí que no descartaria de dir, bueno, doncs vam fer una consulta pública, estem continuant amb l'anàlisi, amb l'avaluació, però les circumstàncies fàctiques han canviat, anem a tornar a fer un nou plantejament. Sí, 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 sí. Però vull dir que s'ha de tenir clar que és un plantejament d'inici, de problema, d'abordar-ho i de tot. Perquè si és un plantejament de que s'han canviat coses dintre de la norma, segurament el que no toca és la consulta. Llavors toca un altre tipus de participació. Si el que diem és, aquí hi ha una solució que emballa, no? Aquí hi ha un no sé què que he canviat diverses coses i no ho havia passat. Doncs llavors és una altra cosa. Si tinc el micro, tinc el poder, no? Ara li passaré a la resta, no? Per aquest ordre. Primera, aprofitar la felicitació de seure en un mateix espai, moltes dones, majoritàriament dones,
que també felicito per, era bastant obvi si parlem de temes de participació, no tant si parlem de temes jurídics, no? Però és veure la part més de la gent o la poca gent que portàvem anys treballant des de l'administració pública en temes de participació i en el que sembla que som incompatibles, que és tota la gent que està treballant en temes jurídics, no? Com l'oli i l'aigua semblaven que no podien seure a la mateixa taula, no? Per tant, us felicito. Dues coses, dos apunts molt breus, però sobre el què, fer consultes públiques prèvies, a mi em fa certa por i a vegades potser ens hauríem de conjurar, no només en aquest espai, sinó en altres, per dir, en aquells que tinguin incidència, és evident, però de vegades, fins i tot, si no tenim la garantia, l'experiència, la consulta, els recursos, amb menys dels que siguin possibles. I ho estic dient en contra de la meva feina, eh? Però podríem dir que a vegades, fins i tot per responsabilitat, has de dir que no a una consulta abans que fer una xapussa. Vale? Perquè darrere o no hi ha la voluntat política d'incidència, o no hi ha els recursos, o no és el context. El conflicte és tan bèstia que no és el moment de poder plantejar-ho. També, no? I en això a la Laura en tenim molta experiència de poder plantejar. I l'altra cosa sobre la web, i sobre per a què el format del web pot servir de recolzament per a una consulta pública, jo posaria també dubtes, dir, o les experiències fins ara, en aquestes o en altres espais de participació, no delegacions, eh? Jo les separo molt clarament. Són indispensables, no es poden substituir, però no són la mateixa cosa, des de la meva visió. En què els espais de consulta a través de la web hi arriben a un potencial molt important, a una quantitat de gent que no arribem a través d'una altra via, i per tant, en quant a números, és molt important. Però es queden en una consulta molt superficial, podríem dir. No ens permeten que la... És gairebé una enquesta de qualitat o de quantitat en algun moment. I és indispensable que un espai de participació compti amb aquest recurs. Però perdem la percepció de volum que té un debat participatiu o abordar un problema de conflicte social o de conflicte econòmic o de conflicte polític, si voleu, que és la necessitat de que la gent, col·lectius o a nivell de ciutadania, que veu la vida i veu aquest problema de diverses formes, parli entre ells i que no sigui un tet-a-tet contra l'administració. Llavors, això ens ho aporten tenir espais de participació directes, personals, on la gent pugui mirar la cara a l'altra persona, pugui sentir el to de la frase que està dient, no? No és el mateix, a vegades, la mateixa frase en el to d'ironia o en el to d'estar emprenyat, no? O d'estar emprenyada. Llavors, val la pena, des de la meva visió, poder fer menys, complementar sempre en la web, però no fer-ho exclusivament en la web si no tens una incidència molt mínima, i intentar ser molt inventius en formats de participació que a vegades són tan avorrits que ni jo mateixa aniria. No? Sí, jo volia, a banda que després ara els que participeu, jo volia dir una cosa sobre això, que és que jo crec que aquí potser estem barrejant una mica conceptes, perquè no hem parlat dels processos participatius de la llei de la transparència, que és diferent de la consulta i és diferent de l'audiència i és diferent de la informació pública. Aquests processos participatius que troben el seu marc estrella, diguéssim, en els pressupostos participatius, que la Generalitat no en tenim, però que els ajuntaments de tot Catalunya o de molts municipis de Catalunya fan. Faig un procés participatiu amb diferents nivells on poso les partides o poso a preferència dels ciutadans, ho poso a través de diferents canals, faig reunions al casal, del barri, això és diferent d'aquesta, de la consulta prèvia, i de que és una eina que en algun moment, que està a la llei de la transparència, que la Comissió Jurídica Assessora ens obliga a justificar per què no el fem servir, eh? I que no fem servir massa,
i que segurament és una eina doncs, que s'apropa molt més a aquesta idea de dir doncs, com participem, ja planegem des de l'administració, que jo crec que és, tot un univers apassionant i que està per obrir el meló, a l'administració de la Generalitat, en algun moment des de la unitat de consultiu s'havia proposat, no? Quan hi havia molts problemes en fer, doncs per què no els fem participatius, que sembla com una muntanya en el cas de la Generalitat, però per què no algun dia, quan ja ho han fet doncs, tants ajuntaments, en molts diversos formats, i per tant jo crec que aquí potser sí que dintre d'aquestes figures que ja tenim legals de participació, com són aquestes, no? Des de la consulta prèvia, audiència i informació, potser sí que en algun moment, no sé, ens podríem plantejar complementar-los amb algun sistema d'aquests que ja hi ha tan imaginatius, però jo diria que estan més en un altre paraigua jurídic, que és aquest altre paraigua. Ara, no té per què ser, jo recordo, per exemple, en un cas d'una consulta prèvia del Departament de Territori, que van al·legar que la consulta prèvia s'havia fet perquè s'havien fet unes jornades magnífiques o dos o tres jornades, us en recordeu? Em sembla que era sobre urbanisme o sobre la llei d'urbanisme o sobre... Algo així era, no? S'havien fet unes jornades on hi havia participat tot el sector moltíssim i s'havien fet una sèrie d'aportacions i hi havia... Ara, que això després nosaltres ens vam plantejar molt si legalment servia per cobrir o no, és clar que era en el marge en què la llei entrava en vigor, i per tant aquí va haver un tema de vigència, però sí que hi va haver un tema de dir segurament no pot suplir, encara que segurament és molt útil per fer-ho, no? Bueno, aquí hi ha tot un debat molt, molt intens. Sí. Hola. Sí, bueno, jo tinc una pregunta molt breu que segurament ja s'haurà plantejat, però no sé. A veure, el tema, o sigui, en els projectes d'ordre o en les ordres, doncs si és necessari, bueno, és convenient fer una consulta prèvia o no, o... Sí, sí, o interessant, o sigui, perdona, interessant. Ara et veig, sí. Ara et veig, és que no et veia. Jo m'ho veia. Disculpa. No, és que no sé si ho he dit abans, en tot cas, si no ho he dit, m'ho he oblidat perquè volia dir. És a dir, quan hem explicat aquesta instrucció, les pautes que fem, que apliquem per tramitar les consultes i que, bueno, que lligant amb la pregunta anterior també es van posar en marxa una mica amb la obsessió de garantir uns mínims de qualitat, precisament per això, perquè les avaluacions que sortien i les consultes doncs, que fossin amb uns mínims estàndards de qualitat, doncs bé, no estaven pensades per les ordres, en el sentit que clar, el que es volia és que es posessin en coneixement de govern avant projectes de llei que ja van en el cas de les memòries preliminars i tots els decrets. Ara bé, el que sí que s'ha fet és recomanar, perquè evidentment el tràmit de SIGOP no s'aplica a les ordres i així està especificat, però el que sí que es va fer va ser recomanar aquests estàndards de qualitat pel cas de les ordres, és a dir, si hem de fer una ordre, de fet n'hi ha alguna ara que està en marxa, bueno, que s'ha de fer la consulta prèvia i que a més ens han demanat assessorament la unitat, doncs bueno, si s'ha de fer, s'ha de fer amb els mateixos estàndards de qualitat, per tant amb una bona anàlisi que s'admeti a consideració, etcètera, no? I amb la mateixa línia. Sí, jo afegiria que depèn molt també de la matèria de la que estem parlant. Clar, una ordre sí. Organitzativa, doncs no, i una ordre que realment afecta tota la ciutadania que n'hi poden haver, doncs és una altra història. Amb el benentès de les excepcions, bla, bla, bla. Hola, jo també, bueno, volia... Bueno, nosaltres venim del Servei de Planificació de l'Entorn Natural, del Departament de Territori, i treballem molt en instruments de planificació dels espais naturals protegits. Fem bastanta participació i portem temps ja bastant de temps implementant-ho. Jo volia comentar una mica el tema aquest de que ara hi ha les consultes prèvies, diguéssim, en alguns casos ja no serien, no serien de prescripció obligatòria, que nosaltres sí que fem aquesta consulta prèvia, tot i que no és en aquest format, no? I jo crec que en aquest nou paradigma sí que hauríem de plantejar que potser les que nosaltres fem ja es consideressin, perquè creiem que és una oportunitat i ens milloren molt les normes quan introduïm la participació i la gent ens dona les seves opinions, veuen, ens diuen, ostres, però jo
no ho veig així. Doncs nosaltres, és que clar, tal com ho planteges, però jo tinc aquest problema. Llavors, sí que ens milloren molt les normes, però i ho veiem així, però clar, amb el format que hi ha, veiem que per nosaltres, a més, és un entrebanc, perquè ja ho fem, fent participació en el territori, reunint-nos amb el sector nàutic, amb el sector del busseig, amb el sector... Llavors, és una, sí que és una sobrecàrrega, llavors potser sí que estaria bé que es pogués plantejar que aquesta consulta pública prèvia es pogués plantejar de diferents formats. Que si ja fem aquestes consultes, tenim uns documents i unes conclusions una mica de retorn que ja valgués pel que és la consulta prèvia normativa. Jo crec que seria l'ideal, perquè sí que ho veiem ara una mica com un entrebanc, perquè nosaltres ja ho fèiem de bona voluntat, diguéssim, i ara hem de fer un procediment reglat amb aquests informes, amb el, no? Llavors sí que es veu aquest, bueno, vull dir, una mica els dos punts. I era una mica si em permets, jo crec que o sigui, aquí hem arribat, com si fins ara hem estat aquí assegudes molt bé, però hem arribat al conflicte. No, és broma. Efectivament, o sigui, jo crec que aquest és el debat. Des de l'administració costa molt pensar en la participació fora del marc jurídic, no? O sigui, és com que diu, hi ha un article 69 a la llei de transparència, però la llei de transparència és de l'any 2014. Nosaltres fem processos participatius des de l'any 2006. Val? I jo poso la mà al foc que són de molta més qualitat, processos participatius presencials, en què s'ha vetllat, que això no treu que no puguis després tu acompanyar-ho en un espai online. No, però jo crec que si realment volem canviar aquest paradigma, el primer que haurem de fer és desencursetar. O sigui, desencursetar-nos de pensar que perquè l'article 69 està molt bé, però nosaltres fem participació ciutadana des de fa molt de temps i el problema de la participació no és si és normativa o no. El problema de la participació és arribar a la gent, buscar espais de debat, fer un retorn a la ciutadania. Llavors jo crec que aquí evidentment hi ha visions diferents sobre aquest tema. Crec que aquest és el repte que tenim com a administració. Em sembla que és una bona manera, no, de cloure-ho, no? En el sentit de que hi ha una visió molt més formalista, molt més garantista, molt més jurídica sobre la participació, no? Que si no hi ha un marc jurídic, doncs com que no, sembla com que no valgui, i en canvi hi ha una visió, jo crec, més nova potser, que percep la participació no com una manera formal de relacionar-se amb la ciutadania, sinó com una manera diferent que no té per què tenir un paraigua jurídic. Llavors, l'enfocament per mi, l'enfocament jurídic de la participació ha de ser garantista. Val? O sigui, hem de garantir participació de qualitat. De fet, la llei de consultes no referendàries i altres formes de participació va molt en aquesta línia. El que passa és que és una llei molt malmesa, impugnada, però va molt en aquesta línia. O sigui, el que preveu és quins són els principis que ha de tenir la participació ciutadana. Diversitat, deliberació, retorn, informació de qualitat, i no tant en quin moment... No? I llavors jo crec que això són dues visions que són complementàries i que el repte que tenim com a administració és anar de la mà. O sigui, la visió més jurídica de la visió, a lo millor, més sociològica, digue-li com vulguis. No? I aleshores crec que aquí és on hem de parlar molt, fer molts debats i començar a tocar aquest tema, no? Perquè hi ha visions molt diferents, no? Amb el tema dels pressupostos també. No? El pressupost participatiu és una eina de participació, però no l'única. És una eina de participació directa, vull dir, ara potser hi ha algun departament que s'anima, que tenim per allà la representant. Llavors crec que hi ha com molt de desconeixement, no, dels dos mons, i hem de fer un canal d'aquests que deia jo dintre de la pròpia Generalitat per abordar justament aquestes visions que crec que han de passar de ser antagòniques a ser complementàries. Sí, no, i jo penso que són totalment complementàries i són totalment compatibles, i jo estic pel tema de complementar-la. L'únic que hem de tenir en compte és que des d'una visió jurídica sempre has d'acreditar. O sigui, has d'acreditar... Hem de trobar una manera d'acreditar. Exacte, has d'acreditar que has arribat a tothom, per exemple, per això jo deia, és imprescindible. Però en un portal no ho acredites. O sigui, et penses que has arribat a tothom, aquest és el que jo poso en qüestió, no? Que com a administració ens podem quedar tranquils pensant que si tu penses al portal arribes a tothom. Però segurament arribes molt més a tothom si fas sessions presencials, parles amb el sector. Això no treu que complementàriament... O sigui, el que jo vull dir és que no suposar que una cosa al portal, perquè sobre el paper arribes a tothom, sigui més garantista que un format que no sigui al portal. Això és el que passa, que has de pensar que algú un dia pot venir i pot dir vostè va fer un curs, però jo no me'n vaig enterar, això no ho va publicitar vostè a no sé on. Ho pots publicitar igualment. I has de dir que aquell curs
supleix aquella consulta i has de dir, o sigui, perquè clar, és que si no, un dia dius, un curs, oh, és que aquest curs va suplir la consulta. Escolti, miri, perdoni, no. Perdó. Saps? O sigui, ho has de, o sigui, jo estic d'acord amb tot, jo estic d'acord amb tot, però s'ha d'arribar a poder acreditar que la ciutadania sabia que aquell dia allà i que només aquem aquell curs es faria això d'aquesta manera i mai més podria tornar. Jo sé que des d'un punt de vista participatiu de vegades dius, mira que bé que va anar. Va anar super, perquè la gent ens va retornar, va ser superproductiu, però llavors hi pot haver un que no se'n va enterar i que t'ho impugna i que et diu, no sé què passa, que aquell curs vostè el va fer, però que va ser un dia que a mi no m'anava bé, vostè no va dir que allò era l'únic moment que jo tenia per participar, vostè i jo vaig fer una intervenció on està documentat que això va servir com m'ha contestat. O sigui, el tema és, es pot combinar tot, però hi ha d'haver un punt on ningú no pugui dir a mi això no, vostè no m'ha donat dies, no m'ha donat oportunitat, no m'ha donat mateix, que vull dir que des del punt de vista, jo crec que efectivament el que resulta de la participació són els processos participatius, això és el que crec, i tots ho sabem, jo crec que és veritat, perquè moltes vegades penjat a una pàgina sense debat no serveix per res, però i segurament no arribes a ningú, però també he de dir que hi ha vegades, com ens hem trobat a la consulta, que un tema que potser és una, me recordo un tema de les escoles, com anava allò de les vacances o que va tenir, els menjadors escolars, això van posar-ho a la web, lo dels menjadors, i bueno, va ser una avalanxa, els menjadors. Clar, la pregunta és si és útil un debat així avalanxat sense una dinamització, sense un context, sense un marc de referència. Però també hi afectes no només la teva formació de la voluntat, sinó el dret d'aquella persona de qualsevol lloc de Catalunya de dir el que li sembla sobre els menjadors. I tu dius, no, és que no em resulta perquè a mi no em serveix. Bueno, però és que aquell té dret a dir el que vulgui sobre els menjadors. Perdona, estem perdent audiència, Bueno, també, no sé si és els menjadors o és l'hora, no? No, o què? Només volia fer un apunt. Estem comparant una consulta obligatòria que ja hem decidit que és totalment ineficaç i hem decidit que sembla que no funciona. No sé si hem decidit que és ineficaç. No, però ho dic que a la pràctica estem comparant com el que és suposadament el tràmit obligatori que a tots ens està, no?, portant allò pel carrer de l'amargura, per dir-ho, i altres tràmits que són els efectius. Jo el que crec que hem d'anar és, òbviament, a aquesta flexibilitat i a buscar que siguin eines complementàries. Una altra cosa que sí que m'agradaria dir en favor dels tràmits obligatoris és que ningú estaria ara fent avaluacions si no s'hagués introduït una memòria d'avaluació obligatòria. No estaríem aquí tots reunits parlant de la consulta prèvia si no s'hagués previst un tràmit obligatori. És evident que necessitem un procés d'aprenentatge i tots educativament hem d'anar a millorar aquestes eines i d'això es tracta. Vull dir que Roma no es va fer en un dia. Per tant, el que hem de buscar és flexibilitat, que siguin eines compatibles, i això és el que fa la Comissió Europea. Vull dir que en cap cas es tanca. És més, el que fa és buscar quina és l'eina més eficaç en cada lloc, donant alhora publicitat de la resta. Exacte, donant publicitat des del principi. Nosaltres hem de millorar el pla anual normatiu perquè les consultes també surtin allà i després, a partir d'aquí, que hi hagi una bona planificació. Per què fem tantes consultes? És que fem moltíssimes normes, és que segurament no n'hauríem de fer tantes. Si fem més cas a les consultes prèvies, potser alguns diguin, doncs no la feu i no la fem, doncs també seria una solució. El debat és múltiple i hi ha moltíssimes ramificacions, però el que es tracta al final és obvi que la consulta sigui efectiva i ningú pensa que perquè hi hagi un tràmit obligatori això funcionarà. És evident. En el cas de la planificació, parlem de que heu de fer aquesta consulta, però és que esteu obligats a fer les que feu també per altres vies, no? Nosaltres les fem perquè creiem en el procés. Vale, però i a més ja fem una com de document en blanc, vull dir que ja ens hem començat a fer sessions ja de dir, bueno, però volem engegar això, quines inquietuds teniu. Sectorialment, en l'àmbit de planificació hi ha altres obligacions. Sí, per això vull dir que moltes vegades el que s'ha de veure també és que a les unitats no hagin de fer múltiples tràmits que tenen la mateixa, al final, bueno, el mateix objectiu. Clar, aquest era una mica el que jo establia, no? És a dir, ja, al final el que fem és, primer, que els recursos són molt limitats, al final són molt pocs, no triguem 2 anys, de vegades en triguem 4, perquè una mateixa persona ha de fer de la consulta prèvia fins al final, no sé, sessions de participació, etc. No?
I ara només un apunt amb el que comentaves de les normes. Fem moltes normes perquè les normes són barates. Perquè fer altres coses costa molts diners. Les fer normes... sensibilització, anar a parlar amb el territori, no fer foment... Les normes, les normes ens surten... Crec, no, les normes són caríssimes. Però... Bueno. No hem implantat una eina d'anàlisi dels costos acumulatius que generen les normes. Són caríssimes des de múltiples perspectives. Aquí tinc els meus companys de millora de regulació, l'Ester, el Carlos i el Josep, que et poden assegurar quants de costos generen. Però no surten els pressupostos. Ja, bueno, això, són capítol 1, són bueno, capítol 1 i no surten. Jo, perdona, una última reflexió. Una que és que aquests processos que fem, no, i que no són normatius, estan a publicitats també al portal participagent.cat. Vull dir que aquest escoll el salvem fàcilment, no? Es penja al portal i ja està. I l'altra és que el canvi de paradigma justament és pensar que algú que no ha pogut participar en aquest, que no són cursos, perdó, però, en aquests tallers de debat, no podrà tornar a participar, perquè justament les unitats que fan aquesta mena d'esforç conceben la interlocució amb la ciutadania com una cosa permanent, no com un moment en què tu els convoques i ja no els veuràs mai més. Llavors el canvi de paradigma jo crec que justament és aquest. No, no tinguis por si no has pogut venir a aquest taller, perquè és que això no és un bolet, no? Això és una manera diferent de funcionar de l'administració en què, hi ha un mosquit, en què la interlocució és constant, no? I només una... Sí, jo crec que... Sí, jo potser ja aniríem per acabar. Com diem, estem perdent audiència. Moltes gràcies per venir. Crec que el debat està molt intens. Moltes gràcies a les organitzadores i a les ponents, tres ponents. I espero que haguem aclarit alguna cosa. I si no, continuarem participant. Vinga, gràcies. Gràcies a tots.